Bones tardes, gràcies per haver vingut. L'objectiu un poc de la roda de premsa d'avui és explicar, en aquest cas, la part de turisme, el plantejament que fa el PSM i quines propostes també fa el PSM de cara a aquestes properes eleccions. Jo sobretot començaré fent primer una anàlisi més general i una valoració general de com ho veu el PSM i després anaríem concretant en la Maite quines són algunes de les propostes que poden dibuixar el que és el programa. Lògicament el programa no l'exposarem, no són moltes propostes, però sí aquelles que considerem que fan un dibuix de quina és la posició del PSM. Bé, com us deia un poc des del punt de vista del PSM, el turisme, sense cap dubte, és un sector fonamental de la nostra economia, tant des del punt de vista de l'ocupació que genera com de la renda que també genera, i és el turisme que ha transformat Silla, tant des del punt de vista territorial com també de l'activitat socioeconòmica. Des dels anys 70, que podem dir que el turisme a Menorca inicia amb força, i que ha estat vigent quasi pràcticament fins a l'actualitat, el turisme ha estat un model, diguéssim, que s'ha definit com un turisme de masses, que estava fonamentat en un producte que és el de sol i platja i en el consum de territori. Un model on té poc valor la recerca i la innovació, on té poc valor la sostenibilitat i el paisatge i també té poc valor la formació de la mà d'obra. És un turisme que generava espais i poblacions absolutament separades, turístiques, però separades de les poblacions originals i desvinculades de l'activitat cultural, de tradicions, d'història, de natura, tant de cada una d'aquestes poblacions com de Silla. I era també un turisme més passiu, poc interessat en el coneixement i en l'oci. Nosaltres veiem que Menorca no pot ser un destí turístic que respongui als paràmetres tradicionals d'aquest turisme de masses que comentava, o millor dit, creiem que no hauria de ser així. És per això que coincidim un poc en la línia del que és el llibre blanc de turisme, del Centre de Recerca Econòmica que lidera la universitat i que està format per altres entitats també, quan parla d'una, referint-se al turisme, lògicament, d'una segona transformació, d'un segon moment important en el que és la manera d'entendre el turisme. Nosaltres pensem que hem de passar d'un destí definit com per el clima i la platja a un destí identificat amb una illa que sí, que és mediterrània, per tant la defineix un clima, però que és tranquil·la, que té una bona gastronomia, on té gent que cuida el seu paisatge, la seva cultura, les seves ciutats, amb una àmplia oferta d'oci esportiu, cultural. És a dir, una Menorca que deixa de ser un destí que ofereix aquest producte de sol i platja amb una oferta complementària i passa a ser Menorca el producte destí, passa a ser el destí. Per tant, és important, sense cap dubte, això de diversificar, però aquesta diversificació també ha de venir acompanyada de consolidar productes o subproductes, com esmentaré abans, de fer-los de qualitat i també de vincular-los, vincular aquests subproductes al producte que nosaltres deim que és Menorca. Ja no hi ha, diguéssim, un sector turístic, sinó molts sectors entrellaçats en aquesta malla que diguéssim que és el turisme. Ja no és allò del sector turístic que són aquests, sinó que hi ha molts sectors que fan feina dins aquesta xarxa, aquesta malla que és el turisme. Ja no és l'hostaleria o el lloguer de cotxes, sinó que són aquests, i són també, però, les empreses de turisme actiu, de senderisme, de submarinisme, de caiac, són les associacions culturals que organitzen festivals, etc. Són els ajuntaments que generen serveis, fan manteniment de carrers, fan embelliment de la ciutat. És aquest concepte, aquest model de turisme que defensem. I contràriament a un poc la posició, diguéssim, molt obsoleta i antiga de no intervencionisme que va repetint constantment el Partit Popular, quan parla del paper de les institucions en l'economia, però també en el turisme, nosaltres considerem que cada un ha de fer el seu paper. No em sembla que ja sigui hora de dir intervenir o no intervenir. L'administració no ha de fer la feina de la iniciativa empresarial, és evident,
Ni tampoc aquesta ha de substituir l'administració. Una i altra, no en tenim cap dubte, es necessiten. L'administració de vegades sí que ha d'intervenir perquè l'activitat econòmica valgui pel bé general, el cas de l'ús de la costa, el tema de les embarcacions, tots han de poder gaudir, no només aquells que fan una activitat empresarial, i de vegades també l'administració ha d'estar al costat de l'emprenedor per facilitar que tingui accés a crèdits, etc., i poder tirar endavant la seva iniciativa. Per tant, això de que no intervenció no té sentit. L'administració ha d'estar on ha d'estar, ni davant substituint la iniciativa privada, ni darrere perseguint i arrossegant, anant d'arrossec d'aquesta iniciativa, sinó al costat. Per tant, de vora aquest discurs del Partit Popular de no intervenir, de deixar que això flueix i com... No, nosaltres pensem que han d'estar al costat perquè creiem que l'activitat econòmica, en aquest cas el turisme, juga un paper fonamental com des començament. Bé, jo simplement retornaria des començament que insistia, per tant, que el model turístic que sí que proposam creiem que ha d'estar fonamentat, aquest canvi, amb els valors del paisatge i de la illa, sense cap dubte, és el gran valor de Menorca, també però a través de la recerca i la tecnologia fonamentals i també de la formació i el capital humà. Avui, dins el turisme de masses no tenia un paper rellevant, avui és rellevant tant els dos aspectes, tant de la tecnologia i la innovació com del capital humà. I aquestes creiem que han de ser les palanques per a aquest canvi, aquesta transformació, aquesta nova manera de pensar el turisme. Jo donaria pas a la Jana Maite que us concretarà algunes d'aquestes propostes que dibuixava. Bé, com molt bé ha explicat en Nel, jo crec que l'enfocament tradicional que s'ha donat en el turisme a Menorca en aquest moment ja presenta uns símptomes clars d'esgotament i és evident que ha arribat l'hora d'iniciar un procés de transformació. Tenim molt de reptes per davant, jo us en ratllaré sobretot de 6 i ens deixarem pel punt dependent per qualque altra trobada. El primer de tot seria dinamitzar el producte turístic perquè es tracta, en darrer terme, de fer de Menorca un destí que sigui diferenciat i a la vegada que sigui atractiu. Per tant, es tracta de potenciar tot allò que té de diferent Menorca i tot allò que té que pot oferir un cert encant per a les persones que ens venen a visitar. L'èxit del camí de cavalls seria un exemple de la importància que té treballar el producte turístic. El camí de cavalls, el que s'ha fet, es podria també aplicar en els camps de la restauració, congressos, cultura, natura. Es tracta no tant d'inventar, perquè jo crec que tots ja ho tenim, sinó de millorar i de donar-li una certa projecció. El segon repte que tenim és fer compatible el desenvolupament del turisme amb la conservació del medi ambient. En aquest cas es tractaria de promoure fórmules de turisme actiu que siguin respectuoses amb la natura. N'hi han anomenades unes quantes, el senderisme, el submarinisme, la rola, el rem, potenciar tot aquest tipus d'activitat que, a més, és molt compatible amb la conservació del medi ambient. Un altre repte seria augmentar la competitivitat i la qualitat del sector turístic. I aquí sí que s'haurien de conjugar una sèrie d'accions. En primer lloc, formació dels treballadors, considerant que és important i fonamental. I després també control de qualitat en totes les parts de l'oferta turística. Des de lloguer de cotxes, el transport, l'allotjament. I també, pensant que és molt important regular el tot inclòs, perquè tingui com a mínim uns estàndards de qualitat mínims a l'hora d'oferir aquesta ocupació. El quart repte seria millorar les zones turístiques. En aquest cas, millorar les zones turístiques aniria totalment lligat a millorar el finançament municipal, perquè entenem que l'administració municipal, que és aquella que és més propera en el ciutadà, és també la que més detecta els problemes que hi poden haver en aquestes zones turístiques i és la que garanteix de manera més immediata la qualitat. Hi ha zones turístiques que nosaltres pensem que s'haurien de reconvertir de forma integral perquè han quedat obsoletes i també tancar places que ja no siguin reconvertibles i que també hagin quedat obsoletes.
Un altre repte seria fer front a la creixent complexitat del que és el sistema turístic. Com bé deia en Nel, avui en dia el turisme és un fet molt més complex que fa anys, no es tracta que vinguin persones en una determinada època de l'any per col·locar-les en un determinat lloc, sinó que és un fet que es produeix durant tots l'any i que venen una sèrie de persones amb molt d'interessos i que nosaltres jo crec que també han de satisfer. En aquest cas, nosaltres entenem que el turisme s'ha de lligar a tota una altra sèrie de sectors productius. En aquest cas, calçat, bisuteria, artesania, producte alimentari, tot és aquesta manera d'enllaçar de tot perquè entenem que el turisme ha de ser la palanca de canvi de l'economia de Menorca i pot ser un impuls important. I en darrer lloc hi hauria també el repte de millorar la cooperació entre cultura, medi ambient i turisme. Dins la mateixa administració s'ha de continuar treballant perquè es faci feina de manera més transversal amb aquestes tres àrees, jo crec que són totalment relacionades i que a més s'alimenten unes a les altres. És interlligable el turisme de la cultura i també del medi ambient. En aquest sentit, jo voldria destacar la importància que té projectar Menorca com un destí cultural important. Jo crec que el potencial que tenim cultural a Menorca encara l'hem d'explotar. Per exemple, a través de la xarxa Menorca Monumental tenim una illa que és un museu a l'aire lliure i que altres bandes amb molt més poc han sabut projectar molt més. Jo crec que aquest és el repte que nosaltres tenim. I també una cosa que m'ha semblat que és fonamental, que és potenciar l'intercanvi cultural en diferents territoris, perquè és una forma també de donar a conèixer el que és Menorca i que la gent vengui també a través de la cultura. Evidentment, això és un resum de les propostes que nosaltres faríem. Dins totes elles o hi ha un fil conductor que és fonamental, que és el tema del transport, i que no l'hem esmentat, perquè pensant que el tema del transport és un tema que es mereix un capítol a part i, per tant, una roda de premsa a part que farem, que a més intentarem fer-la ben acompanyats perquè amb persones que ens puguin il·lustrar bé sobre el tema i poder explicar també les propostes que nosaltres fem, perquè crec que, en darrer terme, jo crec que el gran repte que té Menorca en aquests moments és el del transport, no només per turisme, sinó també per l'economia i per la vida de tots. Per tant, serà un altre moment per abordar aquest tema. El capítol 2. Segona part.